Thank you.
Que la sentencia del libro ha pasado a cada lado.
i per tant hi haurà un problema. M'agrada el procedidor. I això no ho fa res. A veure si s'ha de dir en paràmetre sostenible, podem deixar pel territori. Han de pujar el sabible. Pel grup de vida elèctric, puc contenir la sortida. Però no puc. Aquí, un joc. Serà el més inclusiu. Podríem anar tot la mesa i donar la volta a l'Urbana, en comptes de parir de joves sempre que ens dona, podríem perseguir per dimetre circular. I mira els seus nois d'Espanya. Pensi el límit d'Urbana. Jo tinc el cor de l'infern, ajudaré a caure el peu.